Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. A l'últim programa vam parlar de turisme. Així i avui és. M'ha passat una cosa que fa absoluta referència al que avui vam parlar. Avui estem a la Llama, per tant, zona cèntrica. No sí. sé si és per aquí, però... He vingut en cotxe. Has vingut en cotxe. I a Plaça Espanya... Arriba. Arriba a Espanya. Mentre estava parada al semàfor en vermell, han passat una gent i una dona se m'ha quedat mirant i m'ha fet senyes com si m'estigués preguntant si era un taxi. Tipo, com portes i jo... Què? O sigui, ja em sembla el súmum de la gentrificació que un cotxe aleatori random que està parat en un semàfor t'hagi de portar a algun lloc. Cotxe negre. No, vaig amb un cotxe normal, un Dacia Granate, no normal Cabify, i corrent. No ets un jo Uber. Penso que s'ho ha cregut perquè porto el mòbil enganxat així jo com penso molt que, a prop. Que aquesta gent es pensa que som tercer món. I que ja. Tothom pot necessitar exacte, un sobresou. Exacte. Jo, però m'he quedat. Com bueno, es pot ser tant, tant. Fact de Tourism Go Home, ja ho vam dir, l'altra vegada. Sempre. A l'anterior programa, ja està, i ara és l'estiu. I ja, ja, avui que, ja, ja és imparable. Ahir els nens se'n van anar del col·le, ja. Maravilla. Bueno, ahir no, segons quan, quan surti, farà ja una escolta'm, setmana i pico. S'ha sentit una tercera veu? Ja. Tu, sí, perdoneu, jo. I no és el Pau, no és el Pau. I no és el Pau? No hi és el Pau avui. No hi és el Pau, Pau, t'estimem. Des d'aquí, salutacions, Pau. El cel sia. Oh, no, home, no. El Pirineu sia, no sé què està fent. Però s'ha sentit una tercera veu, que és en Xavi Espinosa. Què tal? Com esteu? Molt bé. Escolta, moltes gràcies per convidar-me. Molt bé. Estem contents. És una veu no molt coneguda. La seva, la normal. Absolutament. La seva original no és molt coneguda, però les seves veus, les que recrea... Anava a dir. Això sí, perquè el Xavi és més conegut a xarxes socials com Xavi Imitaciones. Sí, no obrirem el capítol de parlar d'aquest nom. No. Te'l canviaràs algun dia? No, ja no puc. No pots, per què? Bueno, o sigui, puc, però crec que seria un error ara. Hi ha molta gent que em coneix més per Xavi Imitaciones que pel meu nom real. Clar. Si hi ha com una cosa de marca que ja no puc canviar. Jo crec que no. Estàs a temps, eh? Sí? Bueno, no ho sé. Sàpigues que tens, que quan te'l canvies, Instagram et veta dues setmanes de tornar-te-la a canviar. Per tant, rumia-t'ho bé. Si ho he de pensar bé. Rumia-t'ho bé. Qui és el Xavi Imitaciones? Qui és Xavi? Xavi Espinosa és imitador del Polònia, de l'APM i el Matí de Catalunya Ràdio. I tot i que és molt jove, ja ha passat pel Tot Gira i el Suplement de Catalunya Ràdio i pel Versió Estiu de RAC1. Entre altres, encarna personatges com Xavi Hernández, Jordi Turull, Francesc Mauri, Luis Enrique, Carme Ruscalleda, Lil Dami o fins i tot Dumbledore. Fes-me una mica de Dumbledore, Xavi. Eres tu, Harry? En ocasiones, Hogwarts ja no és un lugar seguro. La Llama... Ja no és un lugar seguro. Minut 2:50 i ja hi ha hagut una imitació. Hombre, és bueno, que a veure què havíem de fer. Què puc fer jo? No volia això. Jo no volia això. Jo com volia, que no? Jo volia una... Sempre, els imitadors sempre se'ls entrevista i sempre han de fer feina, no? Bueno, però també, jo en el meu cas, jo en el meu dia a dia també visc una mica fent sí? això. Vull dir, sí. Visc fent l'idiota constantment i si no és fent una imitació és fent una veu aleatòria, vull dir que tampoc... Tampoc m'estàs demanant res. Vale. No són hores extres, eh? No és jornada laboral. No, és com lo dels còmics, de, ai, ets còmica, fes un xiste, no, tu? Ai, ets imitador, fes-me un... Clar, també... Fes de... I s'inventen algun nom i tu... No l'he practicat, aquest. Bueno, no, potser. Això passa, és que tot depèn de la manera com t'ho demanen, del context, del moment... Ara ha entrat bé. Ara Dumbledore ha entrat fluid. És que Dumbledore, jo, sí... No, bueno, l'havia de demanar, no passa res. Molt bé, el que vulguem. Em sembla bé. Doncs això, ell és imitador, ara molt... Estàs a tot arreu ara mateix, o tinc realment aquesta sensació? Sí. Déu-n'hi-do, estic fent bastantes coses, la veritat. No, vull dir, de fet, el Tot Gira, que l'heu esmentat, també els caps de setmana encara fem la secció, vull dir... Està desactualitzada la vida. No, està bé. El que passa que... Sí, bueno, jo crec que una mica tots els que ens dediquem a això estem fent moltes coses. Sempre. Perquè és una mica també la manera de... De menjar a final de mes, no? I sobreviure, sí, de completar un salari. Sempre està bé. Quanta més feina, millor. Molt bé, i això et passa, això de no saber ben bé quina és la teva pròpia veu? Et passa o has tirat tant de... Perquè a vegades jo, això, entrevistes a Carlos Latre, jo no sé molt bé quina veu té. O jo crec que les entrevistes, ja. S'ha creat una veu per entrevistes, saps? Sí, com una imitació. És un personatge. Sí, extra. Sí, és, exacte. Bueno, no és cap tonteria, això, a vegades, perquè...
evidentment sé quina és la meva veu, però a vegades et planteges quin és el teu, entre cometes, personatge, no? O sigui, qui ets tu realment? És a dir, si, per exemple, jo estic molt acostumat a la ràdio a sempre fer veus d'altres, no? Aleshores, el dia que et diuen, no, ara fes de tu. Jo qui sóc? Clar, com sóc? Com em moc? Com m'expresso davant del micròfon? No? Ho saps, però de cop i volta estàs sempre tan ficat en el cap d'altres persones que has d'una mica tirar enrere i trobar-te. No? A vegades això passa. Clar, però al final és una màscara, no? O sigui, sí. És un personatge, és una manera, és fer el tonto. Sí, sí, sí. Bueno, però, clar, tu tires i et deixen fer, pues... És posar-te la pell d'altres persones i imaginar-te que ets aquella persona i agafar el seu univers i disparar-lo a tope. És que al final sempre estem, no?, fent un personatge. Ens estem posant molt filosòfics ara, però... M'agrada. Jo volia sempre... més entrevista filosòfica. Jo sé que no parlo igual que quan parlo davant del micro que quan parlo a casa amb el meu pare, que quan parlo sola a casa, que també ho faig. Vull dir, no sé, sempre estem fent un altre... No? Sí, o quan et puges a un escenari, per exemple, a fer, m'ho invento, un monòleg o alguna cosa, tampoc ets com ets tu 100% a la teva habitació, en la privacitat. O sigui, sempre hi ha un algo, no? I a vegades jo hi reflexiono sobre això i penso, hòstia, vale, el dia que jo faci una cosa així, sabré trobar el, entre cometes, personatges. Has de ser tu mateix i has de ser natural, eh? No sé si ens entenem. Sí, no? Sí, sí. Mira, de fet, és interessant. A tu ara, si et proposessin presentar alguna cosa com a tu, sí, estaries obert, això? T'hauries de canviar l'Instagram, això sí. Llavors sí que ja t'hauries de treure imitacions. Clar. Però sí, t'interessa el món de la faràndula, potser presentar... Hi ha hagut altres imitadors que han fet aquest pas de ser full imitador a presentar, o al final és una mica... Sí, no. La comèdia i la faràndula, no? Sí que m'agradaria. De fet, en els mitjans no ho he fet com a tal fins ara, però fora dels mitjans sí que, per exemple, he presentat un acte de... no sé, el que sigui, no? Vaig fer fa poc l'acte d'inici de temporada de les colles castelleres de Catalunya, no? Toma. Clar, ja era jo, Xavi Espinosa, fent una conducció d'un acte, el que passa que, evidentment, entremig entraven personatges, que al final és com el valor que crec que jo puc aportar, no? Yeah. Però sí, és una cosa... Sempre m'ha agradat molt xerrar. I m'ha agradat xerrar en públic i m'ha agradat, sempre ho he gaudit. Aleshores, bueno, diguem que m'he especialitzat en la branca de les imitacions, però i tant, sempre obert al que sigui. En els mitjans, presentar un programa, una cosa així, bueno, s'hauria d'anar fent. Hi hauria un camí a fer, crec. Però m'agradaria. Molt bé, fantàstic. I perquè parlem de com vas començar, Tona, perquè jo ja ho sé una mica, però jo vull que expliquis, perquè per mi és un... Tu i jo fa anys que ens coneixem. Sí, perquè és un moment d'aquests de... O sigui, jo ho vaig veure des de fora i va ser com... Hòstia, que fort. Perquè comences... Bueno, ens vam conèixer al Radiofònics fent un curs de ràdio. 2017. 2017? Uau, sí. Ja en fa 7, eh? Literal. Ojo! No, 2017. 2017. Sí, sí, sí. I vam fer pràctiques de ràdio, tots xerrant, no sé què, i vam descobrir que sabies fer persones diferents, que imitava... No me'n recordo a qui vas imitar el primer dia, però que ens vam quedar tots al·lucinats. Jo me'n recordo... Jo em vaig apuntar aquell curs... Jo estava estudiant publicitat i relacions públiques, estava fent la carrera. Estava segon de carrera... I jo sempre havia tingut el coquet de... Jo vull ser imitador, jo havia escoltat tota la vida el versió RAC1 i, evidentment, vist el Polònia, i era com, jo vull fer això. Però no t'acabes d'aprendre mai en sèrio fins que vaig descobrir que existia aquell curs, un curs de ràdio d'humor i entreteniment. A més, amb profes, el professor era el Xavi Pérez Esquerdo, mite entre mites, estava el David Balaguer, estava l'Albert Benet per allà també, i vaig dir, jo m'apunto aquí i a veure què passa. Perquè que guai poder fer una cosa amb professionals del sector i que t'ajudin i, escolta, no saps mai què pot passar, no? I sí que me'n recordo que crec que va ser el primer dia que ens vam fer un exercici de descripció, crec, de nosaltres mateixos. Sí, jo em dedico qui érem nosaltres. Sí, no sé. I jo no sé descriure'm d'una altra manera si no és fent imitacions o perquè ho he fet tota la vida. I allà ho vaig fer i allà... O sigui, arrel d'aquell curs a mi em va sorgir la primera oportunitat laboral a l'estiu a Catalunya Ràdio.
Això és lo fort. El mateix espai hi havia també Gerard Serra, el que hi hem entrevistat aquí. I tant. I que és productor de no sé què ara. Ja, ara està tot arreu. Ara sí, està, ha canviat. Sí, però fa poc ha deixat del loft. No sé on se'n va ara. Ja està, estem perduts. No, i quan entres en el món productor, aquest noi ja deu estar nedant entre calés. Ui, sí. Aquest home té una piscina de té monedes. Té un nom brodat a les tovalloles de casa. I una piscina d'ansietat segurament també, sí, em sembla també, a mi. Això també, en té dues. Una abraçada, des d'aquí. Des d'aquí, salutacions, sempre. Gerard. Però sempre, o sigui, per mi sempre ha sigut la cosa aquella de, va, jo ja el coneixia abans de que es fes famós, eh? Era aquella cosa de dir, hòstia, el vam veure nosaltres començar a fer això i vam estar al moment en què se li va dir, hòstia, pues, passem el teu, la teva gravació, el teu, sí, no sé com va anar a RAC1 i som-hi. I ja vas començar fent, sobretot, coses de futbol. Sí, vaig entrar primer a un programa d'esports, al Tot Gira, a Catalunya Ràdio, una temporadeta abans de l'estiu, i després ja vaig fer l'estiu a la tarda, i després ja, bueno, han anat venint més coses. És bonic de veure això. I ara també molt important el paper de les xarxes socials, que també vas tenir un... Sí. No sé si va ser època més pandèmia, que també t'hi vas com dedicar més a fons, pot ser, i com... Realment, dedicar-me a fons no m'hi he dedicat mai, i això és una cosa que tinc... Però tant en tant tens un vídeo, no sé si és més que triomfa, o de fora de Catalunya o així, i... Sí, també, o sigui, és que jo et diria, és que de tant en tant penjo un vídeo, saps? Aquest és el... I funciona. Aquest és el problema. Bueno, a vegades sí, a vegades no, però soc molt poc... em dedico molt poc a les xarxes i és una cosa que vull corregir perquè és molt necessària i en la meva professió molt més. Però et van bé les coses, també. Vull dir, sí, sí, sí. No ho estàs necessitant gaire, de moment. Però el seu gafo, el seu debilitats, amenaces, fortaleses, oportunitats... Sí, exacte, absolutament. Tens allà el tema la xarxes socials. La debilitat és tema... Clarament. Xarxes socials. Escolta, tenim un tema que encara ja, no hem presentat. És veritat, és veritat. Nosaltres cada programa tenim com un tema que vehicula, sí, el programa, i aquest programa, el d'avui, és... Deepfake. Deepfake és un acrònim anglès format per les paraules fake, que vol dir falsificació, i deep learning, que fa referència a aprenentatge profund. El deepfake es tracta d'una tècnica d'intel·ligència artificial que permet editar vídeos falsos de persones en situacions aparentment reals, tot emprant algoritmes d'aprenentatge entrenats amb recursos existents, aconseguint un gran realisme sense supervisió humana. Us preocupa el sector? No sé si als passadissos de Polònia es parla de què passarà quan de cop puguis posar una imitació, que és que és igual, o sigui, és que és la persona directament fent el tonto, perquè és una cara posada en un actor. Alia, això us preocupa? Es parla? S'ha arribat a comentar alguna vegada. Jo no diria que encara és una preocupació, o sigui, no diria que hagi agafat ja la magnitud de preocupació, mm-hmm, però sí que se n'ha parlat, perquè... veus coses que dius... Bueno, de fet, crec que a l'Intermedio sí que ho fan. A l'Intermedio ho han fet. Agafen... Raúl Pérez, em sembla que l'imitador de... Bueno, imitador de molts llocs, però a l'Intermedio, mm-hmm, també ha fet això. Sí, sí, sí. I és espectacular, realment. No, ja fa bastanta por. No pots fer-hi, sí, res. O sigui, el que passa que també penso que on és la gràcia. Exacte. Sí, on és, perquè l'imitador... Això serà com molt... grandiloquent, no pretén ser així, però té un punt d'artesania, crec, ah, que és de, vinga, anem a fer amb les mans, o en aquest cas amb la veu, una cosa especial i bueno, i al cap i a la fi, que no tothom pot fer en aquest sentit, no? Una cosa molt, molt concreta i molt única, si de cop i volta ho fas apretant un botó o configurant una cosa, bueno, on està, no?, aquella cosa d'habilitat o... El que passa que sí, que suposo que a nivell empresarial serà molt més econòmic fer 25 personatges... sense gastar ni una mica de maquillatge. Exacte, sí, ni maquillatge, ni actors, ni... Clar. No ho sé si algun dia... També... Però també... perdó, et carregues una mica la paròdia, perquè la gràcia... Això és el que anava a dir. Jo crec que al Polònia, si hi ha algun actor que imita superbé... però després no fa gràcia, doncs ja em diràs. Ja clar. Em diràs, perquè el bo és... Bueno, al final és un programa d'humor, no és un programa de retratar la... I fa dues setmanes entrevistàvem el Xavi Fernández i deia això, no? Que és el que fan són humor, no és un telenotícies. On sí, expliquin... ho vaig sentir. Que... Sí. Si et volies informar, no? Exacte. Sí. Tampoc és ben bé. La... No, pues això, la gràcia és fer gràcia. Llavors no sé si aconsegueixes una cosa superfidel, però que no fa gràcia, ja em diràs. És que jo crec que et farà gràcia els primers 10 segons perquè diràs, hòstia, han reviscut a tal persona que... Ja. Han reviscut Maradona i està parlant. Val.
però... Clar, però què, ja està, no? No. O sigui, és espectacular una estoneta, sí, però després, o fa una mica de por fins i tot, però vull dir, jo penso que és això que dius, la gràcia, és que al final hi hagi aquest toc de... Que feu el tonto, que sí, això, que tu vegis a Jordi Turull barallant-se de manera graciosa, no? Que no sigui... Si veus aquesta imatge superfidel, et preocupes, potser. Ja, ja, dius, això ara és veritat o no és veritat? Dóna peu no? a confusions. Sí, no? Sí, exacte. I a més, una de les coses que jo crec que... Bueno, que jo personalment com a imitador, i crec que tots tenim molt al cap, és que és justament això. Està molt bé intentar clavar les veus al 100%, però la cosa més maca de l'ofici jo crec que és quan tu trobes una cosa en el personatge que el fas créixer més enllà del que és realment. M'ho invento amb Francesc Mauri, per exemple. Jo pots imitar, que abans t'he vetat. Em sap greu. Sí, sí. Però... Ara m'ha sabut greu, perquè no. Te l'estàs fent a sobre, t'està com sortint. Ja, bueno, mira, ja m'ho he fet venir bé, saps? pots imitar, endavant. No, per exemple, jo els estius que he estat treballant a RAC1, no? el Francesc Mauri, bueno, és un meteoròleg que tots més o menys tots coneixem i tots hem vist alguna vegada, però... Vam acabar donant-li una cosa de tio, no sé, jo sóc una mica cabronet, no? Que no ho és, no. Broma, però va agafar aquest rol de vacilón, una mica tal, no sé què, i va acabar funcionant molt bé com a personatge del programa, perquè havia crescut més enllà. Això no sé fins a quin punt... Clar, clar. No sé si ho podries aconseguir, potser pots configurar que sea... Sí, esclar, segurament ho pots fer, però no és sé. Això, jo, la gràcia, per exemple, Francesc Mauri abans era el Tomàs Molina, que el Tomàs Molina del Polònia no ha sigut mai com el Tomàs Molina. Va evolucionar a una cosa loca. Sí, sí. No, i el Mini Molina i no sé què, però la gràcia al final era això, perquè sí. Senties coses del Tomàs Molina de veritat, però... Era un personatge totalment diferent, o la Ruscalleda, abans que la fessis tu. No, que de fet no sabia que la feia aquesta. No. Home, sé si, sí, aquesta... sí. La Carme Ruscalleda és un personatge que sí, no sé en quin moment vaig començar a fer-lo, però sí, sempre... Hi ha un punt Mickey Mouse, també. Sí, ja està. Bueno, la línia és fina, sí. Eh? És que de seguida te vas a Misca, Mosca, Mickey Mouse! Clar, sí, és veritat, no m'ho havia plantejat. Hòstia, jo, impossible. O sigui, per mi això és un do, perquè... Jo crec que sóc capaç de... Ni tan sols és imitar, és fer la broma de fer de Núñez. Però el Núñez de l'altre, o sigui, és el màxim que sé fer. Imitar una imitació, que jo crec que és com l'inici de tots els imitadors, no? Sí, segurament. No sé si tu vas ser així al col·le, de començar a fer personatges que veies a la tele. Tal qual. I després com anar-ho refinant. I et volia preguntar com és aquest procés de crear un personatge. De dir, vale, doncs vull fer aquesta imitació. O te l'encarreguen directament. Passen potser. Les dues coses, sí. I què és? Veure això ja vídeos, és... Quin és? Com t'ho fas, tu? A veure, cada personatge és diferent, no? Hi ha alguns que directament a vegades passa que dius, hòstia, vull fer aquest. I un dia comences a provar, comences a fer el tonto i dius, ah, ja està. Perquè vale. Tens molt sentit i ja et surt molt fàcilment. Mm-hmm. A vegades passa... Però si hagués d'escriure un procés estàndard, més o menys, al final és, vale, aquí vull fer, necessito conèixer-lo molt bé. I això vol dir saber molt bé quina veu fa, com parla, com es mou, i sobretot buscar moments, vídeos o fragments de ràdio, el que sigui, on aquella persona hagi sigut molt... com molt histriònica, que hagi tingut un moment molt característic. Yeah. Oh, és que ha patinat i... I s'ha vist aquí la persona real, sí, no? Sí, yeah. Se l'han anat... s'ha posat de nervis i... Ah, doncs aquell és el moment que et pot donar, no? Ja, yeah. Vale. I a partir d'allà, un cop el tens molt observat i molt aquí, és gravadora en mano, per entendre'ns, i anar provant, escoltant-te, perquè és allò que tu mai et sents a tu mateix. Exactament. Exactament com ets. Fins que el trobes o no, que no sempre el trobes. No? Clar. Clar, i deu haver personatges que doncs, no pots fer i ja està. Sí, passa. Per o, exemple? O que no pots fer durant molts anys. Per exemple, a mi amb Leo Messi em va passar que durant molts anys el vaig intentar fer i sempre era com, pues, no hi ha per on agafar-ho, no em sortirà. I un dia, literalment, em vaig llevar i vaig dir, ja sé com fer-ho. No, bueno, tal, estamos contentos, no sé qué, la verdad que estamos con todo. Es que es fuerte. Parece que no et sortia, sí, bueno, sí, perquè increïble. Un dia vaig entendre que tenia com una voz que... Saps? Com una mica de cantant d'òpera. Mm-hmm. Yeah. Però refinada. Mola molt, perquè a més, ara ho deies, que una part d'aquesta investigació és mirar vídeos. I és que encara sí. Que facis ràdio, ara mateix has baixat el cap, has fet un acting, que això no es grava enlloc, o jo recordo... No sé, també un altre referent, Manel Fuentes, també. Jo sí, recordo imitar a Jordi Pujol, que era com
si tornava, saps? Encara que tingués a Jordi Pujol davant, era, això era capaç de fer-ho, i si tornava físicament, que això també és com... Per és curiós. Mi és la clau, o sigui, és una mica el deepfake. Mm? Jo sempre, com la meva tècnica per imitar, sempre és intentar fer... O sigui, sembla que ho estigui dient a propòsit. És el teu algoritme, no? No, va bé, va bé. Però de veritat que sempre m'intento imaginar la cara de la persona, de veritat, vale, fent... a la meva. O sigui, com si la portés, vale, posada. Com si portés una màscara posada. Sí, de veritat, això des del dia que vaig començar a fer-ho era com, necessito tenir aquella cara al davant, que és el que fa el deepfake, no? Vale. Mm-hmm. I és... això et col·loca, o sigui, el fer els gestos i tot et col·loca per fer la veu. És, passa més fàcilment llavors al Polònia, quan et veus tot maquillat i tot in character, que diuen, amb totes aquelles... coses, sí, que et posen, que jo m'agafa una mica de claustrofòbia només de veure-ho, perquè moltes... No és silicona, com es diu allò? Bueno, posen, és com un làtex. Com una plastalina, no sé com és... Bueno, posen jo, moltíssimes coses. Jo ho havia vist fa anys, no sé si és el mateix, que era com una crema que et posaven i llavors s'enduria amb el assecador i quedava com aquesta... Ah. No sé, potser ja no és el mateix. Potser han variat una mica. És, bueno, sí, és com una carn que després... amb un oli, la llisen i no sé què. També és una artesania també, sí, increïble, sí, no, la no, feina de caracterització. Però clar, és això, et deus veure allà posat i llavors t'és molt més fàcil també ser una altra persona. De fet, amb personatges que a vegades t'encarreguen literalment d'un dia per l'altre, perquè això passa allà, ja, bueno, clar, l'has de treure com sigui. I molt sovint la feina de les caracteritzadores o sigui, et salva. Perquè clar. Ah, ja t'estàs veient i ja saps, vale, sóc aquest, és que realment sóc aquest, i t'ajuda a treure la veu. Clar. Això és una altra cosa, que amb el deepfake, la feina que fan elles, jo sóc un admirador però absolut, perquè és, o sigui, això sí que és artesania, és art. Sí, sí, sí. Però vegades... tot és pinzella, en realitat. O sigui, l'únic que és carn o pròtesi, mm-hmm, és el nas. Bé, vale. Les celles que van tapades, però després tota la resta és pinzell, ombres, llums... Mm-hmm. Ja. Jugar amb, sí, profunditat. És que a vegades penges stories de com et van, mm-hmm, d'això, i sempre penso, és que... Uf. Sí, primer, sí, molta estona allà assegut. Que sí, i molt d'hora, també. Molt. Sí, a quina hora? Normalment què a les dius? 6. A les 6. L'horari estàndard és posar-t'hi a les 6 per començar a gravar a les 8 i després el rodatge fins a les 3. O... Un dia o dos de rodatge? Vam parlar-ho amb el, són amb el dos. Xavi. Són dos. Però com a actor et pot tocar anar els dos dies, et pot tocar anar un, et pot, vale, tocar no anar cap. Cada setmana és un misteri. És, no saps mai. Sí, és convocatòria setmanal. I quin és el primer personatge que vas fer al Polònia? Amb quin vas debutar? Vaig debutar fent una promo pel Polònia, que era fent un d'Oriol Mitjà. Perquè jo, hòstia, vaig entrar Oriol Mitjà encara en plena viu, pandèmia. Mm-hmm. Sí, encara està. Encara està viu. No, no, és que a vegades va sortir, el veig. Bueno, van anar a l'Àfrica, torna, fa aquestes coses, sí, que no fa. Sabem. Sí, aquests viatges. A col·lapse també van anar. També, sí, sí. Mostrell, sí, també té. Doncs va ser el primer personatge que vaig fer com a tal caracteritzat al Polònia. També des de casa era l'època que... No, era just l'any després, vale, que van tornar al plató i, vale, era tot un merder, mascaretes, històries, sí. L'Oriol Mitjà és aquest personatge, no, aquesta manera de parlar. Torno a mirar ara mateix, sí, sí, ha fet la cara, mans italianes, diguem-ne, com donant voltes al voltant del micro, no? Típic d'Oriol Mitjà. Sí, la cara contreta, o sigui, com contret. Sí, com aquell somriure, no? Clar, jo no sé, Oriol Mitjà no crec que sempre parli així, però és un gest que tu l'agafes, no, per imitar. De fet, hi ha un tema també legal amb deepfake, que jo no sé si ho és de legal, perquè és suplantació d'identitat. Jo tot el tema de la intel·ligència artificial és una cosa que no l'he acabo de veure al final. O sigui, estem tots molt espantats, però és això, no? Hi ha tota una sèrie de coses legals, coses de diferents aspectes que no s'han mirat i està entrant això, però a tipus Ariete, bum, tots una mica com, què, sí, passa aquí? Massa ràpid i com que la llei i tot va a un altre ritme, ja ho sabem com funciona això, sí. Clar, com no pots atrapar-ho, però ho has de fer perquè... No es poden posar portes al camp, no? molt de tertulià. Qui ets tu? Jo faig imitacions així impersonals. Fem veus de persones veus, aleatòries. No? Per donar varietat. Impecable. Per tant, et pots expressar amb imitacions. És un podcast imitation friendly. Pues això, tema legal, perquè al final és suplantació d'identitat i la gràcia de... quan s'han tingut temes legals, això, a programes de satírics i tal, és, bueno, és animus jocandi, és una mica... era per la broma, sí. Però clar, si aquí estàs
com ho dic, això? Si, el dret a l'honor, si afecta el dret a l'honor, és una aliada. És un... Mira, ara, és... ara m'has fet venir al cap una historieta. Jo sóc molt poruc amb aquestes coses. Mm? Abans d'arribar a l'alçada del deepfake, que és la, mm-hmm. ja la suplantació màxima, però a mi una vegada em va arribar una proposta per fer un, per fer una locució que era una... era una proposta que implicava molts calés. O sigui, era, vale, de cop i volta va caure del cel una cosa que era fer molt poca feina, literalment. Mm-hmm. I molta pasta. I molts diners. O sigui, eren milers d'euros. Vale. Vale? Estem parlant de milers d'euros. Vale. Però què era aquesta proposta? Mira, Leo Messi, vale, ha gravat un anunci, mm-hmm, i... se'ns ha oblidat de demanar-li la locució. Bueno, volen canviar una cosa. Hòstia. Del que ha dit, no sé si perquè no... Bueno, no sé com era la història. Hòstia, ui. I clar, volien que jo gravés una o dues paraules de tota la frase de... Milers d'euros. Sí, sí, eren... Una o dues paraules. Bueno, és que el que ell pot cobrar per venir a gravar-te dues paraules és 15 vegades més que el que t'oferien, segurament. Clar, i no era tan... O sigui, era pel fet de que allò era un anunci de no sé quin nivell internacional... No ho diguem, encara ens ficarem en un... Sí, no sé què era. La veritat, va ser peculiar. Però, clar, jo vaig dir, bueno, és que jo no sé si puc fer això. Saps? Perquè jo no sé si puc... A nivell legal, sí, sí. A nivell legal estic suplantant, encara que és una imitació, però si ho coles molt bé, igualant el to, igual podria colar. Dic, no vull fer-ho. T'hi vas dir que no, eh? I vaig dir que no. Uau. Encara que eren calés i el que vulguis. Quina integritat. No, perquè vaig pensar, és que, vale, igual ara guanyo els que siguin X euros per fer això, i arriba una trucada i diu, escolta, jo no he dit... aquestes dues paraules, yeah, i et foten una demanda i perds aquí, saps? I ho vaig, sí, clar, és estrany, però igualment si l'empresa que ho ha fet és la que t'ho demana, no? És que era, bueno, això ja eren algunes connexions, vale, això ja són, anaves derivant del tal, entenc, i entenc. Volia tenir les certeses, bueno, i no es podia tenir. Al final, tenir. Pues, mira, vaig dir, mira, millor no. Està. Trapis no, no volem trapis. No. Bueno, de fet, crec que el minoria del Polònia ha fet alguns anuncis, però el que fan és no caracteritzar. Exacte. Llavors és com l'imitador fent com veus de coses de, pues, no sé si Pep Plaza fent de Tomeu, sí, Penya i sí, ven un iogurt. Sí, sí. Però veus que és una paròdia i és com un moment backstage de fent, exacte, el tonto. Però clar, o sigui, entrar a que Tomeu Penya fa l'anunci directament és una altra història. És una moguda. Jo crec que ho has... Bueno, és com quan fas publicitat a les xarxes socials, que ho has de dir, has de posar publi. Clar. Saps? Pues, jo crec que has d'avisar-ho. Aleshores, en aquest cas que us explicava jo, era com, bueno, és que no sé fins a quin punt això avisaran, això no... Ja, ja. Però i que amb intel·ligència artificial ho haguéssim pogut fer de la mateixa, bueno, manera que han, si fet... Si hagués passat ara, sí, sí. Clar, han recreat... Mira, però al final vas perdre milers d'euros per una tonteria. I ho acaba fent un ordinador. Ho acaba fent un ordinador gratis. Sí, és que... Bueno, va cobrar el que sap fent a l'ordinador, també. Exacte. Segurament va cobrar molt. Està bé. Però també s'ha fet amb música, no? Michael Jackson van treure alguna cançó que ell no havia gravat del tot, no? Algo així, i van fer, no ho sé. Pot ser, o la tecnologia aquesta de deepfake, el que m'he llegit, no m'he documentat massa, però he llegit la Wikipedia. I el que cita és un cas de... Crec que era a les últimes pel·lícules que van fer de Star Wars que hi havia actors que eren morts, que recuperaven... Sí, la... No sé la... Espera't, la Leia, sí, collons, ah, la... Pues es veu que van... La Carrie Fisher. No sé amb quin permís, no sé amb quina història, van agafar la seva cara i li van posar, perquè era una escena i calia, sí, posar la seva cara. O crec que, com es diu el de... Oh, estem espessos, eh? El de la Jungla de Cristal... El Bruce el Willis. Bruce Willis, que està més allà que acá. Sí, ara ja sí, pobret. De fet, ha venut, bueno, els seus drets... Ha dit, vale, ja està, si podeu aprofitar això, vale, el tractament serà llarg. Sí. Per tant, ha venut la imatge perquè s'ha de fer... Traieu pasta, li va dir, va delegar els drets a la família, no sé com, vale, traieu pasta, traieu la pasta que pugueu, amb, wow, la meva cara. Em sembla bé. Però, i això ens anirem trobant, suposo, però clar, amb permís, sí, i regulat, s'entén. Clar, sí, és això, sempre jo suposo, amb el permís de la persona... O, bueno. És que clar, estem parlant, ja no estem parlant de cedir els drets d'una lletra que tu has escrit per una cançó. No, és la teva puta cara. I tu directament, perquè, sí, també, sí, és les teves, o sigui, el que dius, la teva veu,
Clar, clar. És una mica... Li estem posant preu a les persones? Jo crec que ja fa temps que li hem posat preu a les persones amb el capitalisme. Bueno, no, sí, sí, clar. Ja fa temps que estem en aquestes. Per descomptat. Sí, no sé. Bueno, fa una mica de por, tot plegat. És, bueno, però jo crec que és cap on anem i no podíem evitar-ho, penso. Sí, no t'ho pots saltar. Segurament has d'abraçar-ho i aprendre a conviure amb això, però... Sí. I sempre, al final, sempre hi haurà algú que tregui rèdit d'una cosa que té els valors morals una mica d'una cullereta, saps? Vull dir que... El primer sempre, abans que surti la llei, el primer ja hi ha sempre, una trampa. Sempre ha tret rèdit. Sí. Clar, i ha passat ja amb altres coses que ara ens semblen molt antigues i molt d'això, però en el seu moment eren també innovacions molt loques i ara la innovació loca és aquesta. I ja ens ho imaginàvem, totes les pel·lis de Blade Runner i totes aquestes merdes, ja ens imaginàvem que venia alguna cosa així, vull dir que... Sí, sí. Havia de passar. Te jodes i bailes. Sí, o sigui, no dic que hi estigui d'acord, eh? No ho estic defensant, però sí justificant, vull dir, havia de passar i tenim el coneixement i les tecnologies per fer coses i la gent les farà, vull dir, és que no ho podem evitar. I si no és ara, serà més endavant. Molt bé, ja per acabar em queda una cosa al tinter, que és, has parlat abans de la imitació amb Francesc Mauri, per exemple, com és el moment de... fer un gag amb l'actor. Com és això? Perquè jo recordo aquest cas teu, però suposo que t'hauràs anat trobant de gent que imites i la tens davant. Com és aquest moment tens? Mira, el cas més extrem és que jo vaig començar a imitar el Polònia al Ricard Ostrell i... Oh, clar, és veritat, clar, s'ha acabat. I anys més tard... Ell té la broma, o potser no és la broma, de que no li fa gràcia. No! Ell ho diu. Però li agrada, o sigui, m'ho demana moltes vegades, de dir, no, ara fes de mi, o ara aquí fes... O sigui, perquè entra en el gag que estem fent en aquell moment, o tal. O sigui, vam fer un programa especial, per exemple, de la ràdio a un teatre, i va sorgir la idea de que et caracteritzin a mi i fem el joc del cara a cara. Hi ha gent que s'ho pren molt bé, com és aquest cas, o el Francesc Mauri, que va seguir d'entre el joc, Xavi, fem això, fem-lo altre. És que boníssim. Va venir al Polònia i ens ho vam passar molt, molt bé. Boníssim. Jo no m'he trobat encara en un moment tens, però suposo que passarà. Vull dir, no a tothom li pot agradar que l'imitin. Al final estàs fent una paròdia, una exageració, i sempre és delicat. Però també la gent s'ho fent per... No, bueno, això ja ho sé. Perquè en el fons totes les imitacions, almenys al Polònia, totes tenen un punt de carinyo al darrere de... Sí. Excepte, no sé... Bueno, no, fins i tot potser personatges que són realment odiosos. Sí. Però els hi convenia anar i han anat. Sí. Exacte, vull dir, no sé, al final... Jo crec que és positiu que t'imitin. Perquè... Sí, sí, que parlin de tu, encara que sigui parlen malament, tu, no? Sí, i sobretot que, no sé, t'humanitza, t'ajuda a crear una imatge que a vegades no és la que tu vols, no? Però vull dir... No sé, i sobretot si saps entomar-ho bé... Sí. Saber-te riure de tu mateix és bàsic. Sí, això els catalans en general ho sabem fer, però... Jo crec que sí. Però bueno, molt bé, molt bé. Ja doncs és el nostre missatge. Si algun dia us imiten... Preneu-vos-ho bé, home. Sí, home, sí. Això vol dir, no passa res. Vol dir... Ho fem des del respecte, home. El carinyo i l'orgull. Pues res, moltes gràcies, Xavi, per venir. A vosaltres per convidar-me. Des d'aquí, salutacions al Pau. Algú que despedeixi algú el programa. Algú, tria tu el personatge. Tries exacte, tu algú per despedir el programa. I que acomiadi problemes del primer món. Vinga. Ferrer Ostrell. És que falta ritme en aquest programa. Quan ha durat aquest programa? Mira, 32 minuts. Massa llarg. Ha de durar 3. La pròxima vegada feu 3 minuts. Vinga, va. Adéu-siau. Apa, adiós.